Hola, benvinguts. Comença l'informatiu dels alumnes de l'Institut d'Arquitecte Manel Raspall. Ens complau anunciar que la primavera està al caure. Arribarà aquest diumenge i no es prevenen cap pluja, pel moment. Les temperatures pujaran fins dimarts i continuaran les nevades al Pirineu. I ara donem pas a les notícies. Avui ens acompanya una pluja no molt forta, però que s'esperava. Les temperatures han baixat respecte a la setmana passada. Ahir hi va haver un accident prop de l'Institut de Cardedeu. Un globus aerostàtic va voler aterrar al pati de l'institut prop de les 5 de la tarda i, accidentalment, va sorgir una ventada forta i el globus va anar a parar al pati del costat de l'institut i va caure d'una manera molt brusca. L'accident va causar dos ferits greus i els altres 5 passatgers del globus han resultat ferits però ja es troben a les seves cases sans i estalvis. Aquesta setmana el Raspall està fent el treball de síntesi. Passem amb les imatges. A l'Institut Raspall de Cardedeu s'està celebrant la setmana del treball de síntesi. Els alumnes de primer d'ESO han de fer un treball sobre la comarca. Els alumnes de segon s'han d'anar de colònies tota la setmana, a l'Estartit, a realitzar un treball sobre la Mediterrània. Els alumnes de tercer d'ESO elaboren un bloc promocional de la ciutat de Barcelona. Els alumnes de quart s'han anat a la Provença a fer un estudi sobre aquesta regió. Els alumnes fan un horari especial amb activitats no habituals que finalitzen amb una exposició oral que han de presentar davant d'alguns professors. Per Setmana Santa han d'entregar un dossier individual de totes les activitats fetes durant aquesta setmana. El passat 13 de març va haver un accident greu al costat de l'Institut Arquitecte Manuel Raspall, fent passar la notícia. El passat dia 13 de març, dos vehicles es van estampar a l'avinguda Jaume Morató. Els dos cotxes anaven molt junts. De cop, el primer cotxe es va frenar perquè hi havia una pujada. I això va fer que el segon cotxe s'estampés amb el primer. Els dos conductors van resultar ferits de trencament de lligament del genoll. El director de l'Institut Manuel Raspall, que es diu Àlex Latosa, va veure l'accident. Va trucar a l'ambulància perquè estava ensangrant. Afortunadament, es van recuperar gràcies a una operació de quirurgia. El proper mes d'abril es construeix un nou supermercat a la vila de Cardedeu. La notícia no ha estat rebuda de la mateixa manera a tots els ciutadans. Avui, dia 16 de març, s'ha firmat i assegurat que el dia 9 del proper mes d'abril s'iniciarà la construcció d'un nou supermercat Caprau, a l'avinguda Verge de Montserrat, ja que els veïns s'han queixat que no hi ha cap a prop. Per això l'han situat de manera convenient, pels veïns de la zona, pels alumnes dels instituts Xui i Manuel Raspall, i els socis del bus. Ens hem trobat amb alguns inconvenients per a aquesta construcció. Hauríem de tallar l'arbre més vell de Cardedeu. Aquesta setmana s'ha iniciat el projecte Un institut més net, a l'Institut Manuel Raspall. Aquest projecte, producte dels alumnes, ha sigut provocat pel desagradable ambient al pati de l'institut. Fem passar les imatges. Com podeu veure, el pati es troba en un estat bastant brut. I a causa del malestar, els alumnes han proposat l'idea de que cada setmana una classe reculli la brossa del pati, per així intentar que estigui una mica més net. Aquest dilluns ha començat la proposta i de moment sembla que funciona correctament. El proper curs escolar hi haurà un grup més de primer C, a l'Institut Arquitecte Manuel Raspall. Això és degut a l'augment de la demografia. Donem pas a les imatges. Aquí, a l'Institut Arquitecte Manuel Raspall, l'any que ve, per un nombrós grup de nens i nenes, es farà un cinquè grup de primer. S'anirà alternant. Un any el Raspall tindrà 5 classes de primer i un altre any la tindrà l'Institut del Suí. Tot això és per al gran nombre d'alumnes que van vindre a les portes obertes. El Raspall és un dels 3 instituts de Cardedeu que se situa a l'avinguda Jaume Morató. Les classes
són de 23 alumnes aproximadament, en 5 classes que les farà un total de 120, mentre que aquest any són 90 alumnes. Encara no sabrem on se situa la cinquena classe de primer d'ESO, però no serà difícil, ja que l'any passat ho van fer amb la classe de batxillerat. El passat dia 16 de març va aterrar un helicòpter al pati de l'Institut Arquitecte Manuel Raspall. Tot un escàndol pels alumnes. Donem pas a les imatges. Un helicòpter militar ha aterrissat a l'Institut Arquitecte Manuel Raspall. Resulta que l'helicòpter es dirigia a un camp militar a Aragó, però per culpa del mal temporal que afecta la península Ibèrica aquests dies, el pilot ha hagut de fer una maniobra d'aterrissatge per poder aterrar al pati i no patir un accident durant el seu vol fins a Aragó. Com que ha coincidit amb l'hora del pati, tothom ha entrat corrents cap a dins l'institut i des de dins han contemplat l'aterrissatge. Com que tothom estava molt nerviós, els professors han hagut de posar calma. Després, quan han acabat les classes, han deixat allotjar-s'hi el pilot i el copilot a l'institut. Però avui tot ha tornat a la normalitat. Els nens han tornat a fer classe i l'helicòpter ja ha sortit cap a Aragó. El Departament d'Ensenyament ha demanat una línia més per al curs que ve a l'Institut Arquitecte Manuel Raspall. Això suposa 5 grups de primer. Donem pas a la notícia. Per al curs 2016-2017, el Departament d'Ensenyament Escolar ha planejat fer una nova línia al primer curs de l'Institut Arquitecte Manuel Raspall, ja que aquest any s'han graduat aproximadament 30 alumnes més a 6è de primària. L'arribada de la nova línia provocarà que en un futur es tinguin que afegir més línies als altres cursos, però en els anys següents es tornen a disminuir. Per tant, no tenen previst construir un altre institut. Fins aquí els informatius dels alumnes del Raspall. Espero que acabin de passar un bon dia.